Vale, perfecte. Com podeu veure, ja som 50 seguidors. Ja som 50, vaig entrar. Ja som 50 a Twitch. Moltes gràcies per això, per haver-me anat seguint i que estiguem als 50. En principi, quan estàs a 50, els senyors de Twitch t'envien algú, l'Eli ho sap, l'Eli Isabel Darko, que està per aquí, perquè fa poc que va arribar-hi, sap que quan et arriba als 50, en principi passes a ser afiliat quan també en una cosa hi omples. I això és el que passarà, tindrem menys delay en el chat i a més tindrem... Ai no, això no ho volia fer, però bueno. Tindrem menys delay al chat i altres avantatges, com que us podreu subscriure, si teniu Amazon Prime, us podreu subscriure des d'Amazon Prime gratuïtament al meu canal i això m'aporta, en principi, quan us subscriviu heu de pagar al mes, però si teniu Twitch Prime, en principi no, i Amazon, bueno, Amazon Prime i Twitch Prime, que és el mateix, en principi no ho heu de pagar, almenys aquell mes. Però a mi doncs m'arriba alguna coseta, vale? No sé. Realment, sí, hi ha gent que subscriu, cosa que estaria guai. Tot el que en principi guanyés i tal, ho utilitzaria per... No sé, per millorar coses, està clar, dels streamings, perquè em falta molt per millorar moltes coses, com per exemple la càmera i altres coses. Seria genial, doncs, que poder millorar coses d'aquestes gràcies a vosaltres. Però bueno, jo no us demano pas que ho feu, sinó si voleu fer-ho, ho feu. I així em doneu suport i en general doneu suport una mica a l'streaming en català. Vale, me'n vaig a... Me'n vull anar a on em vaig patar els... On estan? Els Vigilantes de l'Abismo, perquè vull l'espasa de l'Escuridad, que en principi ells la donen, no? Eren aquests, no, Eli? Els que donaven l'espasa de l'Escuridad. Perquè aquesta espasa està bé, però és massa lenta. I l'espasa de l'Escuridad és bastant més ràpida. Així que, a veure si això carrega. Senyors de Xbox, que vas lenta Xbox. Que seria l'ideal que no sigués tan taronja això. Ui, perdó, ara veureu una cosa que no hauríeu de veure. Correcció de color. Estic verd ara. No. Estic... No, tampoc. No. Vaig a treure'm saturació una mica. Vaig a ficar-me una mica només d'això, així. Gamma, una mica més de gamma, i una mica saturat, però no molt. Vale? Vale, ara no estic tan taronja. Que és que no m'agrada estar tan taronja. Vale. Oh, aquest lloc, per favor. Vale, aniré a mirar d'aconseguir l'espasa abans de continuar. Aquí tinc un munt de penya. Però bueno, de moment me'ls puc carregar bé. No venen els cavallers o què? No. A veure, veniu cavallers. Ui. No venen els cavallers? Estan allà baix encara? Ah, no, mira, ja venen. A veure, veniu? Sí, mira, ja estan allà. Vull la seva espasa. Oh, ja som 5. Heu vingut tots del directe del David, o què? Vols morts?
Doncs espera't, va. Vull l'espasa. O sigui que... Donem-me l'espasa. On estan? Estan allà matant gent. I em donen ànimes, cosa que també està bé. Brieftain, si vols veure morts i morts i morts, has de veure... He pujat avui, que no l'he pogut editar, acabar d'editar fins avui. He pujat el vídeo a YouTube, que ja us el posaré aquí en els... Vale. A veure, vine. Espera, vine. Espera un moment, que m'haig de curar. M'espero aquí, perquè tu aquí no entres. Perquè et fan... Ui, ui, no. Sí, no entres, no? Ah! Vale, perfecte. No, però si t'he tocat. A veure, em dones l'espasa? Què va, tio, donant-me l'espasa. Ai. Vale, a veure, on està l'espasa? Benvinguts. Mira'l, va. Vull la teva espasa, tio. Per què no em dones l'espasa? Vale, moriré, no? Vale, bé. I mentrestant, bec. No, no. Dóna'm l'espasa, please. Tio, no em dóna l'espasa. Vale, però espera't. Vull l'espasa. Per cert, quan tinc el 50 en principi podré ficar icones... Bueno, quan tinc el 50, quan m'activin com a afiliat podré ficar icones de... especials en el chat. I me'n correré algunes. Ja veurem. Vull l'espasa, tio. Pot ser que no me la... Ui, perdó. Pot ser que no me la donguin perquè no tinc prou de sort. Ah, espera, espera, espera. Però si em fico... Espera't un moment. Espera. Ai, una moneda d'aquestes, en principi, em donarà més... Em donarà sort. Monóxido de azufre para potenciar el descubrimiento de objetos. El descubrimiento de objetos. Vale, pues... Voy a que esta, la uso. Y venga, a ver ahora, nenes. ¿Qué tal? Dámelo todo. Hola. Vale, tu, vine cap aquí. Que em vull que em donis l'espasa. Vinga. Dios, cabron. A veure. Que sí. No, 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 no. Què fots? Què fots? Va, primer... Joder, marca mal. Venga. Ara, joder. A veure, orbe rojo. No, jugo amb el mando normal. Tio, vull l'espasa. Ah, si tardo molt no l'agafo, ja t'ho dic. Va, tio, mata'ls a tots. Vull l'espasa, de veritat. Però bueno, a veure. Sí, sembla que dura poc. Va, vine cap aquí, va, que vull l'espasa. Vine. Vull
Ho anat de poc, eh? Va, dona'm l'espasa. Joder, va, faig una altra. Quina merda aquest host, quin host. Ah, el host de... per hostejar-me a mi. Jo tinc autohost, sí, però tarda una mica, eh? A vegades tarda una mica l'autohost. Si no, has de ficar barra host i el meu nom, crec. Vine. Vine. Joder, tio. Vine. Mira. No, ja hi som un altre cop. Ui! Espera't, que, no, que ara no puc. Però hi ha algú aquí? I si Free Saints? Ah, vale. Hola, Easy Free Science. Crec que ho estic dient bé. Això, sí, perdona, no havia vist que eres nou. Bé, bé. Jugo amb mando normal, com t'he dit. No, un altre cop no, tio. Ai, estic fent una mica el papanata, ara mateix. La veritat. A veure... Vale. No! No! Va, ho faig una altra vegada i ja està, tio, perquè m'estic cansant. M'he ficat sense... Hola. Ay. Ahí estamos. Vale. Va, dona'm algo. Joder. Porre. El bon spam? El bon spam? No entenc lo de l'spam, David. Va, mata'l i dóna'm algú. Va! No em dóna l'espasa! Joder! Però res, vaig a fer un altre i ja està. No, no em dóna l'espasa. Vaig a gastar una altra moneda d'aquestes, que en tinc 1000, i ja està. El bon spam. Que t'estic costant, el teu últim follow és un dels subs que estava al meu directe.
Ah, sí? Hòstia, doncs així en tinc 51? Bueno, ara mateix encara no m'ho marca, però deu ser que en tinc 51. Hòstia, doncs merci. Però jo no he fet spam al teu canal. No, simplement que estàvem amb els dos directes. L'últim follow és nostres. Vale. Doncs merci. Mira'm. Mírame. Mírame, cordero. Mírame. Vale. Sí, fica't l'escut aquest. Ui! Vinga, BBM. No. Bé. A veure, em dones algo o no em dones algo? Joder! Bueno. A veure, mata aquest, tio. Vale, perquè ara em ficaré una altra moneda d'aquestes i ja està. Vinga, una. Dura tan poc, això, segurament. Vale, vinga. Vine aquí. Vinga. Nope. Vale, a veure si em dóna alguna cosa ara. Llengua pàl·lida. És igual, ja estic cansat. Estic cansat. Me'n vaig a continuar perquè no tinc l'espasa que vull. Hòstia, perdoneu. Mus, encara em mataran. Veu, veu. On anar? Jo que volia... Vale. Me'n vaig a... Era aquí? Sí, no? Era aquí, no? Però a mi m'estàs hostejant a YouTube? L'estoque del sabio? No sé. Del sabio de cristal. Ah, espera't. Espera, vaig a... Avui tardarem una mica a començar. Això. Vaig a mirar, és que vull canviar d'arma. Però no vull agafar les d'això perquè necessito... Ah, les toque del... Ah, vale. Bueno, ara vaig a mirar. Hòstia, el delay és tremendo, eh? Ah, puc treure... No m'ho creia que hi hagi aquest delay. Estic veient com matava els... d'això. Què me l'ha de donar, l'estoca del sàvio, aquí dalt? El tio aquest, o què? El viejoven aquest? Ai. Vale, ara sí. Ai, no, espera, que no sé on estava. Aquí, joder. Espera un moment. No! Merda.
Estava mirant el chat i tal, i no sabia el que estava fent. Vale. Hi ha un delay important en el... És que a la capturadora fa uns delays a vegades que li donen la gana. Vale. D'això no la vaig vendre, no, el sàvio? Alma de sàvio cristal... Espasa aquesta mola, també. Aquesta, això és brutal, la dels, això. Estoque del sàvio cristal. Per això és... Però això és... Això és, els, això és un, una arma, no? Això és el puny. Lanza de Arstor. Mola, no, aquesta? L'agafo o què? No. L'agafo o aquesta? Què és això? Arma? Lanza de Arstor. Vale, doncs pues bueno, l'agafo. Com que és gratis aquesta. De fet, agafo tot el que sigui gratis. A veure, alma de sangre del lobo. Hi ha alguna altra? Alma de sangre del lobo... No... Hòstia, la... no tinc, no puc agafar el... d'això. Ah, llàstima. Això ho agafo també. Sí. I... Això és alma... Això és l'espasa, una espasa superguapa. Això no puc perquè necessito... Ah, va, necessito merdes de merdes. I això no sé què és. I això sí que ho agafo. Sí. A veure. Vale. No m'ho sento, no? A veure. Llavors, si això ho porto posat... on està això? Esto que el sabre de cristal em dona... Em dona sort. Només portar-ho posat. Vale, tinc... Vale, encara tinc espai. Llavors, un moment, això és en 127. Això... On està el que volia jo? Aquí, això volia. 118. I això... 127. Va, això té més alt tot. Perquè no ho tinc millorat. Això és brutal. A veure... Mira, mira que guapo. Uah. I si em trec això? Hòstia, vaig a provar això. O no? Mola, no? I... Bueno, no. Vaig a... Joder, és que no m'agrada aquella espasa. Aquesta tampoc. No, aquesta fa més mal i tot. Vaig a agafar aquesta una mica. Va. Vaig a veure si em dóna l'espasa, va. Vaig un moment a fer el mateix d'abans. Ai, senyor, on està això? Aquest. I si, a veure si em dóna l'espasa. Si no em dóna l'espasa, doncs continuem.
Què em diuen per aquí? A veure, un moment. Sembla que agrada la portada que faig en els, a les miniatures. A la que estic jo amb la cara i tal. És que és divertit fer les miniatures aquestes. Ai, Dios. Quina o... Hola! No puc caure? No. Vinga, vine cap aquí. Vale. No! No sé, encara em matarà. Vale. Merda, hi ha una altra? Ve l'altra? Me cago en la mare que us va parir. No! Només un. Please. Només un. Vale, només un. Bé, bé, bé. Oh, yeah. Vale. Merda. No. No. Què fas? Per què et caus? A veure... Home, per fi! Merci, Eli! Més follows? Què dius? No ho he vist. A veure... Magnaguild! Doncs benvingut, Magnaguild! No t'havia vist, tio. No he vist la... Perdón si no escribo en català, hago muchas faltas. Ah, tranquilo, tranquilo. Jo parlo en català. Vosaltres podeu... Podeu fer el que vulgueu. Però merci per fer el follow. Viajar. Vale, ara sí. Va matar el Santuario de Enlace de Fuego, a veure si puc millorar la... l'espai de l'oscuritat i ja està. Sort de l'Eli, que em diu les coses que haig de fer, que si no... Que guai, que guai. Home, hem passat dels 50 ja, joder. Molt bé. Estic supercontent. Fot aquest. Hola. Uau, què portes tu? Home, m'agradaria portar una algo gran, però... Ara, espera't. Ah, bueno, sí, ho puc fer des d'aquí. Va, va. Que sí, home, que sí. Vale, reforçar arma. On estàs, espada de l'oscuridad? Buah, puc reforçar-la de puta mare. Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Vale, ja està. 154. Vale, perfecte. No li invadiré, no li ficaré res més. Vale, ara anirem amb l'espasa guai. Del joc. Merci, Merci Magnaguild. S'agraeix molt. S'agraeix moltíssim. En general, tots ens... Tots els que som així... streamers per aquí, ens hostegem... entre nosaltres. Així ens ajuda tot plegat. Vale, vaig a mantenir la cosa aquesta. Així em dona... Em dona sort. Mira, ja tinc l'espasa de l'oscuridad. Vale, perfecte. Perfecte. El que vaig a fer és comprar... fletxes. Perquè hi ha alguns llocs que tinc ganes d'utilitzar fletxes. Ai, a veure... A veure... Tens algun arc, guai? A veure, aquest és un arc millor que el que tinc. O què? Vale. Vale. Vaig a mirar una cosa. Sí, home, sí. Va.
Ai, més. Vale. Aquí tinc l'arc que tinc. Va, és un arc de merda. Sí, el que faré és comprar aquí un arc. Ui, no, no! Vale. On tinc l'arc? Aquí. Vale, vaig a comprar aquest arc i vaig a gastar... He comprat, no? Sí. I vaig a gastar en fletxes. A veure, aquestes són fletxes normals. Fletxes grandes. Les fletxes grandes les puc fer amb aquest arc. I fletxes de fuego. Vale, vaig a fotre fletxes de fuego. Vaig a fer bastant... fotre bastantes fletxes de fuego. Vinga, tot fletxes de fuego. I ja. Vale, llavors, ara si m'... sí. Si m'equipo l'arc... que sí. Si m'equipo l'arc aquest... em fot menys mal, tio. Sé que era millor. Acabo de gastar... va. Bueno, si m'equipo aquest arc, primer... espera. Supero el pes? Sí. Vale, però vull provar un moment. Vale. A veure si... ui. Vale. Vale. Vale, perfecte. L'accepta perfectament. O sigui que ara faré això. Ja en algun moment ja me l'equiparé. I ja està. Vale. Perfecte. Doncs ara sí. Avui toca a vos. No, tio. Vale, no... a veure, us llegeixo i no us llegeixo, vale? Perquè si no... no avanço. Vale, vale. Vamos a viajar. I ara sí que... és que vull... no... o sigui, vull avançar per sota. És que em vull carregar la... la... és aquí, no? Sí. Em vull carregar la ballesta. Em vull carregar la ballesta. Abans no em vull fotre el boss encara. No, no tinc ganes de boss. No tinc ganes de boss. Tinc ganes d'avançar allò de la ballesta. Perquè si no... o sigui, és que amb els vigilantes ja vaig acabar una mica fart d'estar tanta estona fotent hòstia. Ei, filòsofo! Vale. Anirem cap aquí. A veure si podem avançar. Almenys anar fins a la foguera, la següent foguera, com a mínim. Però aquí és xungo el tema, eh? Perquè hi ha aquests... on estàs? Ah, mira, mira. No, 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 espera't, espera't, espera't. No! Espera't. Ei, que moriré. Vale. No! Ara. Vale. Va, vés-te'n a la merda. Vale. Fragmento de titanita. Vale, cap allà hi vaig anar. Vull baixar. I avançaré perquè ara aquí no tinc ganes de... me n'aniré... ui... ui, mira, si hi ha les meves ànimes! M'aniré cap aquí. Joder. No, no, no! Me cago en la puta! Bueno, res! Filòsofo, deixa de parlar amb idiomes de... deixa de parlar amb alemany. Que ja sabem per què. Mira, Bristain, tio.
És que és molt cansat això de morir tantes vegades. Morts en tindràs. Morts en tindràs, tranquil. Vinga, me voy. No vull saber, no em vull saber res més. Joder, tio, de veritat. No. No, tio. A veure. Vale. Me'n vaig cap aquí al costat. Un moment. Perquè, si no... Vale. A veure. Vinga. Què? Vale. A veure. Anem cap aquí. No recordo molt bé ara que hi havia aquí. Ah, vale. Això és el forat. Aquí hi ha alguna cosa? No. Deixeu-lo... Ai, que em tosso. Deixeu-lo un follow, tranquil. Deixeu-me en pau. Vale. Hola, rateta. Oh, m'encanta el que fa aquesta espasa així. Vale. Per aquí mai he anat com a primera opció. Per aquí. Vale, mira'ls. Va. Mai he anat com a primera opció per aquí. Ilusión delante. No, aquí no. Sí? Bé, guai. Oh. Vale, ja sé on és això. A veure que aquí... No me fio un pelo. Soy una araña gegant, eh? Remordimiento delante. Aquí, aquí. Ui, vale, ja sé que hi ha aquí. No, no sé si era aquí, que hi ha un dels... Hòstia puta... Filósofo... Podria anar aquí directament com a... Fent a tajillo. Però vull una foguera que hi ha d'haver per aquí. Bueno, per aquí no, sinó per una altra banda. Vale. A veure, què tenim per aquí? La puta, joder. Hi ha alguna cosa aquí? Tenim el forat de lava. Vale. Què tenim aquí baix? Vale, aquí és on hi ha les rates aquestes. Oh, que bé! Però això és... Això... Vinga, vine aquí, rata. Que ràpida és aquesta espasa. Me mola mil. Vale, aquí hi ha una il·lusió. Ui, espera't, espera't. No me'n recordo què era això. Va, veniu. Vale. No, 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 què passa? M'acaba de fer un parry, la puta rata? Puta rata, tio. Vale, a veure, aquí hi havia per aquí, hi havia algú? Ui, ui. Una altra rata, tio. Vale, aquí no hi havia res, em sembla. Vale, aquest, això no sé si era un... A veure, és un mímic? Ja sé, estic sentint els... Vale, ja sé, estic sentint a uns. Concrets. Hello, que més sex. Que més... Sesc. Vale. Fragmento grande de titanita. Vale. Si anem per aquí... Que ja sé que hi ha aquí...
Sé massa que hi ha aquí. No sabia que arribaria tan ràpid aquí. Mira'l. Vinga. En vindrà algun més? Vale, veniu tots, va. Això és, vale. Vinga. A veure. Ui, corre. Corre. Ai, a veure. Ui. Corre, corre, corre. Nope. Vale. Vale. Bé, bé, bé. Anem bé. No gaire, tio. A veure, baixa, que es baixi això. Baixa. Baixa. A veure, jo crec que per aquí no és la foguera, eh? Que hauria d'haver-hi. No és per aquí. Però bueno. A veure. Que n'hi ha més, que sé que n'hi ha més. Ui, no. No, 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 fora, fora. Fora, fora. No. No. Ui, merda. No, cap aquí no, cap aquí. Fora aquí. Fora aquí. Fora d'aquí. Vale. A veure... Magnaguil... O sigui, ara em surt... Magnaguil, ara em surt el missatge de que vienes per primera vez. O sigui, has vingut abans, no? Bueno, benvingut de nou. 52 som. Que guai. Vale. Aquí hi ha algun més? Sí. On estàs, puta? Ei, allà hi ha un altre... Allà hi ha un altre d'això? Espera. Ah, vale, ja sé. Ja sé què és. A veure... Un missatge aquí. Ai, Dios. Vale, aquí hi ha un altre, no? Sí. Bé. Bastón de Izaliz. Bueno, bien. Vale, a veure. Vale. Escama de titanita. Ja els tinc tots, no? Ja no n'hi ha, no? Vale. M'he deixat molts recovecos d'aquí, segurament. A veure, on estava? Aquí hi havia un lloc. Aquí recordo que l'Eli va donar cops a totes les parets. Però no sé on hi havia un... Hi havia un forat aquí per... On era la paret falsa? Espera. Allà que aquí... Aquí hi ha... Què hi ha aquí? I aquí. Ui, no. Vale, ja sé que hi ha aquí, crec. Ara mateix no ho vull. Crec que sé que hi ha aquí. Vale. Vale, però aquí no hi ha cap foguera, no?
Aquí no hi havia cap foguera, no? Estava a una altra banda, la foguera, però bueno. No sé. Aquí hi ha un caballero guai. No, això no. A veure, de moment això ho trauré. I em ficaré això. Ai, merda. I a més des de foc, o sigui que en principi li hauria de fer pupa. Però no molta pupa li ha fet. No li ha fet molta pupa, no? Ven pa' acá. Bé, bé, bé. No, no. Ai. No. No, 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 no. Bé, bé, bé. Joder, nene. A veure. No me toc... Vols deixar de tocar-me els ous? Ara, joder. Vale. Tornem a la cosa aquesta, que vull que em donin objectes. A veure, primer de tot... Tinc un objectiu ara mateix, que és anar a carregar-me la ballesta. És l'objectiu que tinc ara mateix. Buah, és que aquí hi ha un... És que si aquí hi hagués una foguera, m'ajudaria a moltes coses. Vale, mai havia arribat aquí. O sigui que... Ui. Mai havia arribat aquí. O sigui que espero que no... Lo del boss espera't, potser el fem, però de moment no. Vale, jo em vull carregar la ballesta. És el més important ara mateix, perquè així puc anar per baix tranquil·lament. Hòstia, és alt, això, tio. És tard tot el tema, eh? Bueno. Vinga, vamos pa allà. Jo el que no vull és que em matin aquí. Ui. Vale. Vale, espera't. Vinga, tirar pa aquí. Arco... Vale, ja tinc l'arco que té la Eli. Vale, ja m'he fotut un mal. Perfecte. M'encanta. Aquest arc mola molt. Vale, a veure. Aquí vull anar tranquil·lament perquè és que no vull morir. Mira, la ballesta... Està per aquí. Vale. Aquí hi ha enemics xungos. Aquí hi ha enemics xungos. Vale, el primer que vaig a fer... Este no em tirarà aquí, no? Em tirarà aquí o què? Vale. Oh, veus? Sí, sí, sí que, sí que arriba, sí. Joder, fills de puta. Vale. Aquí tinc uns enemics xungos. Vale.
puta ballesta. Vale. Vale. Va, vine cap aquí. Veniu cap aquí. Bé. Vale. Vale, que no vingui cap d'aquests, que són xungos. Va, vine. Vine cap aquí. Vale, hi ha algun altre més? No. La ballesta està aquí dalt, no? Sí. Vale. Cuidado con el cangrejo. Vale. Vale, pues ara anem cap allà. Vale, ara no us miraré gaire, perquè aquests em poden destrossar bastant viu. Vaig a provar... Ai, no. No, això no, home. A veure. Oh, que guapo que és aquest arc. Vale. A veure. Uah, que guapo que és. Vale, a veure. Vale, me l'he fotut bastant, eh? Em veu o no em veu? Li foto una altra? O li foto una altra? Merda. Vale. Va. Bé. Vinga. Onna? Què tal? Vale. Perfecte. Però no eren aquests els xungos, no? Els xungos eren uns altres o no? Eren aquests? Que jo recordo que hi havia alguns de molt xungos i... No, no. Ah, doncs sí, eren aquests. Vale, eren aquests. Yehey! Yehey! Vale, aquests eren els xungos. Corre. Corre. Vale. Vine cap aquí. Amigo. Amigo, amigo, amigo. Bé. Ui, no, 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 no. Oh, què dius? No! No!
Uf. Vale, vale. Hostia, tío. Que me revientan. Que me revientan y no vull morir aquí, eh. De veritat, o sigui, no és una opció. De deixar-me això un altre cop. Jo crec que vaig bé. Jo crec que vaig bé. Vale, vine. Vine. Ui, merda. Això és el que no m'agrada d'aquests. Joder, nene. No. Vale, joder. Uf. Hòstia, em fan molta por, tio, aquests. Ja vaig a curar-me perquè aquí n'hi ha d'altres, no? Sí, espera't. Ai. Aquí hi ha... O no? No hi ha més, aquí? I això, només? Vale. Vale, no, però sí que sortia penya aquí, eh? O no? Ara no recordo, tio. Vale. Oh, és el gegant. Són gegants, d'aquests. Però són els gegants herreros, no, aquests, o què? Visiones de tristesa. Això té a veure amb el lore, segur. Vale, doncs ja tinc la ballesta. Desgràcia adelante. Vale, ara ja tinc la ballesta. Ara la ballesta, en principi, no m'hauria de... de donar problemes. Perfecte. Vale, doncs ara... Espera, però això la puc tornar a activar? En principi està desactivada, no? Sí, no? Vale. Una cosa menys. Tornem enrere. Ara que ens podríem tirar per aquí. Crec que hi ha un lloc per aquí que ens podríem tirar. Però no vull... Bueno, ara mateix moriria. Però hi havia algun lloc, hi havia una zona que podies caure. Però no ho faré ara. Vale. Doncs ja podem baixar. No sé si anar per una altra banda. És que vull agafar les coses del... del que és el mar. Vale, aquí abans no hi he anat perquè... perquè hi havia la ballesta. No, que mal és que hi ha aquest. A veure, un moment. No. No, tio, està sota, és igual. És igual. Baixem. Per on he vingut? Per on he vingut? Per aquí he vingut? Vingut per aquí. Per on he vingut? Ah, per aquí. Ahem.
Cangrejito. Tinc el col regular, em sembla. Però bueno. Vale. I ara baixem. A veure que no caigui. I baixem. Joder, vaya baixadeta. Vale, vaig a ficar això un altre cop, perquè estava sense això. Ah, i tinc... Espera, que tinc... Espera, que tinc... L'escudo... del querer, que em dona més ànimes. Oh, sí, aquest. Aquest és el bo. Que em donen més ànimes. Quan mato la penya em dona més ànimes. Vale. Vale, aquí és tot això. Crec que des d'aquí es veu un NPC. No, no es veu, no està esperant-me. Aquí hi ha coses que només puc anar-hi si tinc una poció del foc. No m'està esperant aquí l'NPC? No. Vale, no, és que no tinc ganes d'enfrontar-me a aquest NPC, la veritat. Ara mateix, no sé... No... Que clar... Bueno, m'importa una merda, la veritat és que m'importa una merda que... De fet, seria millor que m'enfrontés a ell, perquè ara mateix aquí no tinc res més. A veure, Eli, on estava la paret falsa aquí? Hi havia una paret falsa, no? Això t'ho van dir. O era aquesta d'aquí? Dalt. Hi havia una paret falsa, no? O què? Dime-lo. Vale. Vale, aquí no crec que sigui. Deu ser aquí? O aquí? O aquí? Aquí no. Vale, aquí hi ha un xungo. No sé si intentar matar-lo. Ah, són 5.000 ànimes, tampoc passa res. Ui, ui, ui. Mira'l. Què fot? Per què marxa? Va, no marxis. Vence. Vine, vine. Ai, no, que aquí dalt és... Oh, aquí dalt és un mal lloc. Ve o no ve? Sí? Ui! Uf! No, tio! No! Quina conya, i m'ha donat aquí el gràcies. No ha parat el xat, no? Estan callats, estan callats. Som 5, no? Vale. Vale, ara ja podria anar al llac. Bueno, podria anar cap aquí a un... És que vull anar al llac. Vaig al llac, vale? De fet, aniré a l'altra foguera. Que aquest joc m'agrada més explorar que matar penya. Ah, no, aniré per aquí, aniré per aquí. Però ara em sortirà el cuc. No.
Venga, gusanico. Sur, gusano, sur. Espera, aquí hi ha més cosa. Oh, és una zona segura. Ah, aquí hi ha per anar fins allà? Ah. Vale. Vale. Em tira a mi. Vale. A veure... Vinga. Vale. Vale. Vale, a veure... Nene. Què? No et faig mal, o què? Sí, no? Ja, però no. Merda. Venga. No sé si t'estic fent mal o no. Venga. Bueno, algo de mal li estic fent. Algo de mal li estic fent. Però no para de moure's. A ver, amigo. Joder, tio, pots estar quiet un rato? Espera, espera. Vaig a fugir d'aquí. A veure. Ui, no, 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 no. Fill de puta, això no em recordava. No, no, corre. Ui, cabron de merda. Vale, aquí no arriba, vale. ¿Arribo? No. Merda. Sí, sí, sí que arribo. Vale. Doncs així, anirem una mica així. Vale, està quasi mort. Està quasi mort. Merda, ja no tinc més? Ah, vale, perfecte, doncs res. Però així no està quasi mort. A veure... Un moment. Vale. L'altre, sí. Joder, nene. Vale, no. Pues no. A veure. Joder, què va?
No em puc acostar, tio. Jo me'l vaig carregar donant-li hòsties normals, eh, aquest home. A veure. Què? Se m'han acabat les... No. Va. No, vale. Estat a punt, eh? Va. Fins que et cansis. Què dius? No, no, cap aquí no, tio. Vale. Bé. Va, que estàs a punt. Vale. Ui, merda. M'he costat massa. Ah, que me'l vull petar. Va. Corre. Oh, me l'he patat. Perfecte. Uf. Molt bé. Ja està. Un menys. Una cosa menys. Vale. Anem, tio, que això m'ha portat molt rato. Vale, anem a... revisar una mica la zona. Que hi ha moltes coses. Fragmento grande de titanita. Buah. Vale. Aquí hi ha una zona que et caus. Ui, aquí hi ha el cranc aquest. Que no vull que vingui. De moment. Hi ha dos crancs. Fragmento grande de titanita. Buah, que bé. Amb això podrem millorar moltes coses. Ara em ficaré aquí. Que aquí hi ha una cosa que hem de fer per la quest d'Henry. A veure si el mato. Vale, primer de tot aquí hi ha una titanita d'aquestes. Veus? No! Vale. I allà n'hi ha una altra. Vale, aquí dins tenim el company de l'Henry, vale? Que ens l'hem de petar. Corre, corre, corre. Corre. No. Vale. Vale. Aquí tenim una lluita potent. Vale? Aquí tenim el col·lega de l'Henry que s'ha tornat boig. Vale? S'ha tornat hueco, diguem-ne, i s'ha tornat boig. I ens l'hem de petar, que és el que estava buscant l'Henry d'Astora. Llavors, el que he de fer és petar-me'l i... i llavors amb això ja seguirem la quest. Visiones de amigo, que digo aquí. Pobre alma adelante. Sin montado adelante, vale. Diu que les llames... la, bueno, a veure si no ens peta, vale? Vale, perquè... hores. Per sort és lent. Venga.
Horas. Estás tocando los huevos. No. Se me ha desmarcat, tío. Ahora. Venga. No, no, no. Venga, horas, tío. Oh, shit. Dame. ¿Qué horas? Venga, horas, no me toques los huevos, horas. No, no. Cada horas, collons. Vale. Venga, bebe. Venga, que estás mig mor horas, tío, no me jodas. Horas. No me jodas. No me jodas, horas. Ve. A buenas horas. Escudo de Lewin. Vale, anem a agafar tot el que tenim aquí. Vale, sin tesoro delante, muy bien, pero no voy a leer el mensaje. Robar cadáver. Joder. Vale. Que no voy. Ahora, perdí un amarillo. Fragmento grande de titanita. Os tenemos fragmentos grandes de titanita. Aquí en principio, si la quest la fas malament, et trobes a l'Anri, al cadàver de l'Anri, aquí. Però l'hem fet bé, la quest. I ara, la idea seria anar a agafar tot el que queda per aquí i intentar matar el boss d'aquesta zona. Perquè sé que hi ha una foguera per dins i coses d'aquestes, guais, però ara mateix potser hi anem després, però és que tinc ganes d'avançar. I no cal que em recorri tota la part aquesta de dins. Jo el que vull agafar és tots els objectes que hi hagi per aquí ara mateix. Vale. Anem a veure. I en algun moment em puc anar a carregar aquell que hem vist allà i coses d'aquestes, però ara mateix no. Perquè a més vull anar a Irithyll, que és molt guai, i mola bastant. I vaig a això, intentar... veure tot el que... Ei, aquí no hi ha res, no? Vale. Vale, aquí hi ha una zona que s'enfonsa, que crec que és aquella d'allà. I que no vull, perquè si s'enfonsa llavors hauré de... Hòstia, són els meus passos, vale. A veure... Què tens aquí? Uah, són tres, tio. Cal que siguin tres? Vale, me'n vaig cap allà. És que moriré, eh? Si m'he d'enfrontar aquests, moriré. Vale. Vaig cap aquí, a veure si hi ha alguna coseta. Uah, tio, una altra.
Bueno, va, intentem-ho. Vale, perfecte. Pensem bé. A més té l'asqua. Sí. Merda. No ve res. Pot... tio, però deixa'm sortir d'aquí. Veu. Tinc... Ah, ja no tinc més... estos. Dame comas. Ai, senyor. Fill de la gran. Va, estic bastant mort, però bueno. Vale, vaig a intentar carregar-me aquest. Vale, aquí ja no tenim res. Ja no tenim el cuc. Ai, vinga, va, que te canses, nene. Sí que podem avançar tranquil·lament. Que avui els objectes que hi ha allà, que generalment quan estan custodiats per gent d'aquesta... Buah, tinc... Espera, un moment. Un moment, eh? És de... que tinc un lag important amb la capturadora. No sé per què, no sé per què al principi no hi ha lag. I ara sí, un segon, eh? És de reiniciar l'aplicació. Si no... Si no, no es veu bé. Hòstia, ara sou poquets, eh? És que, bueno, potser avui és més avorridot. Quan portem, per cert... Ah, no, espera, ho veig jo aquí. Una hora i mitja... Hòstia puta. Farem dues hores, perquè he estat molt rato al principi, que no hi era, diguem-ne. I... ara sí, ara no hi ha lag d'aquest. Allà hi ha una... una cosa que no hi havia abans, no? Ah, doncs les meves ànimes. Vale. A veure, nene. Vine cap aquí. Els teus amics estan... per allà de festa. Vinga. Va, tira'm merda, tira'm merda. Ui, merda. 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 Vale.
Ara sí. No! Venga. Venga. Vale, perfecta. Mira cap aquí. Joder. Joder, nene. Bueno. Joder. A veure, on estic? Vale. Vine cap aquí. Vine cap aquí perquè estic a punt de matar-te i m'estàs tocant els collons bastant, eh? No! No! No, tio, per què sempre m'agafa? Toquis la pera, tio. Visca el timing. Què? Ah! Joder, a la merda. Tio, costa molt aquest. Costa molt? Si no, no entenc per què costen tant. Joder, tio. A veure, hi ha coses allà que pugui agafar... Que pugui agafar de coses? Estan protegint algú? No, no estan protegint una merda, tio. No hi ha res, no? A veure... No, aquí no vull caure. Però no hi ha res allà, no hi ha cap objecte, no? Hi ha algun objecte? Sí, allà. Vale, vaig agafar l'objecte i foto el camp, si puc. Ui, vale, perfecte, aquí és... Vale. Hi ha més objectes? No. No. No hi ha més objectes. No? De moment, és igual, no hi ha més objectes. M'aniré a intentar el boss, va. Serà el segon intent perquè la primera vegada em va polir. Però vaig al santuari, pujaré de nivell a algú, crec, i milloraré l'espasa. A veure, si me'l peto, guai. Perquè llavors anem a Irisil i ja està. És el que voldria jo, ara mateix.
Vale. Vaig a... Per una d'aquestes, que era bastant gran, crec. Vale, potser és massa, però bueno. A veure. Subir de nivell. Espera, com escalava? Perdó. Ai. Espera. Com escalava aquesta espasa? A veure, jo tinc apuntat aquí que m'ho veu ficar. C, B, A. C, B. O sigui, és... escala amb força. Sí. Però a veure, vaig a mirar. A veure si puc millorar. Això no, no tinc res, no? Això no. Sí, puc reforçar-la. Uah, puc reforçar-la? Bé, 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 bé. Vale, doncs em pujo força. Sí, em pujo força. Vale. Cal que caiguis. Em pujo força i me'n vaig a intentar petar el monstre de foc aquest. Well, speak. Very well. Then take nourishment. Que no és? Vale. Pujo força. Vale. Oh, venga. Vamos a... Anem aquí. I a veure si me'l puc petar. És complicat, eh, per això. És complicat. És a dir, una vegada que em pensava que estava mort i et fot una hòstia. Quan està a punt de morir. Important. Vale. Vamos allà. Anem cap dins. A veure què podem fer. Espera, que ara ja m'he flipat. No! Que s'encalla! Vale. Home, li foto bones hòsties, eh? Vale. Ho he captat. Vale. Fuig d'aquí. Vale. No! Vale. Vale. 10. Va, corre, corre, corre. Ui. Vale, veu. Ui, no, corre, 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 corre. Uf. Vale. No, no, no. Veu. Corre. Veu.
No! Corre, perquè... Corre, perquè no veus res. No! Eh! Veu. Va. Hòstia, tio, és que... Uf. Vale. Veu. Res de més. Una ascua. No, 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 no. Hòstia puta, va. Fota el cap d'aquí. Ui. Vale. Fota el cap. Vale. Fuig. Uf. Vale. Vinga, va. Ja no tinc... Vale, això ho sabia. Això ho sabia. Bé. Bé. Conseguido. Justet, ha anat. Ha anat molt just. Bueno. Bé, bé, bé. Bé, bé, bé. Perfecte. Perfecte. Que guai. Val. Hòstia, ara una cosa que no he fet, perquè sóc tonto. Hòstia puta, vale, hi ha una cosa que no he fet i que hauré de fer ara, que és que hauria d'haver, quan vaig matar d'això, hauria d'haver obert Irithyll i fer la foguera allà. Però ara, per anar a Irithyll, ara vaig a Irithyll, vale? Bueno, primer me'n vaig al santuari i obriré a Irithyll i guardaré la foguera. I ho deixaré. Bé, bé, bé. Estic content. Ara fot bastant, aquesta espasa. Fot bastant hòstia, ara. Vale. Doncs ara això. Pujaré nivell. Vale, pujaré energia. O sigui, pujaré força. Altre cop. I ara gasto ànimes. Gasto ànimes. Vale, pujo una altra. Crec que puc, no? Sí. I pujo... A veure, vitalitat, no sé. A veure, pujo... resistència. Vull tenir més... més energia, que rodo molt. Vale. Vale, vale. Hi ha algú aquí? No, no? Que hagi de parlar... Crec que no hi ha ningú que hagi de parlar. Me'n vaig a Irithyll. I ja ho deixarem aquí. Ridemont. A veure, és que has d'anar al que estigui més a prop. Ah, no, el Gran Senyor Volnir tenia. Joder, és veritat. Però res, res. Me'n recordava que aquí, allà hi havia la foguera també. Em pensava que era després de la porta. Vale, doncs ara obrirem la porta, veurem Irithyll. I ho deixarem aquí. Estic super content perquè és això, que ja estem a Irithyll. Tinc 52 seguidors a Twitch.
aviat podrem tenir millores al canal. I, bueno, està guai. Després de lo dels vigilantes, que podeu veure... Per cert, ara ficaré el vídeo dels vigilantes, de fet, ho faré ara, un moment. Us ficaré ara mateix en el d'això d'aquí Twitch, on hi ha els comentaris, que pots ficar comentaris i tal. Us ficaré l'enllaç al... Un moment, un segon. Us posaré l'enllaç al vídeo que he muntat de los vigilantes de l'abismo, ¿vale? Perquè va ser molt llarg i l'he muntat així tallant totes les morts. Hi ha totes les morts, ¿vale? Però dura una hora al final, o sigui que més aviat dura una hora perquè al principi de tot ens hi estem un rato fins que arriba els vigilantes, un ratet, i per això dura una hora. I ara us ho ficaré aquí a Twitch, a lo dels comentaris que hi ha aquí baix. I així ja ho tenim. Ja ho podeu mirar després quan acabeu, si voleu mirar. Us ho passareu bé veient el muntatge que he fet, jo crec. Podria haver-lo fet millor, però no he tingut temps. I ho fico aquí. Youtubers catalans. I editat. Vale, perfecte. Publico aquí i així ja ho teniu. Ui. I vaig cap a... Pujo aquí, veurem Irithyll, que és supermaca. Aquí no hi havia res més, no? Aquí no hi havia res. O sí, no ho recordo. Quina mena de porta, no? Bueno, no és una porta, és una cosa de fusta. Vale. És que no hi havia res aquí. I pugem cap aquí. Buen trabajo. Ui. Pugem... Ah, després de sortir de les catacumbes aquestes, la primera vegada que obres veus això... Oh, yeah. Mireu que guapo. És xulíssima aquesta zona. És preciosa. És preciosa. També és xunga. Bueno, xunga. No, la zona tampoc és molt xunga. El que és xungo és el boss. Sí, sí. Perquè el proper que tenim aquí per lluitar amb ell és el Pontífice. Bueno... I aquí hi ha un enemigo del duro delante. I aquí hi ha coses lletges que ens trobarem quan... Home, si tingués... Si aquí tens l'anillo del gato, em podria tirar directament per aquí. Però no vull. Mola perquè la neu és neu curiosa. Però és preciosa, eh? És preciosa. Aquest joc és tan preciós. El JPC, sí. Vale, és un JPC, però és un JPC maco. Vale, doncs... Hoguerita... Me voy a sentar porque... Por si las flies. Y aquí... Espera, ficaré aquí. Que vull que... Acabem el directe així. Bueno, moltes gràcies per estar aquí, moltes gràcies per fer els follows que m'han fet arribar als 52 seguidors. Ha sigut... ha costat una mica, però... Estem aquí a tope. Recordeu que anirem fent Dark Souls i anirem fent Fortnite de tant en tant i potser alguna cosa més. Aquesta setmana
No sé si podré, però intentaré fer com bastant Dark Souls, perquè vull avançar bastant. Però encara no ho sé, perquè depèn de tot, depèn de moltes coses. O sigui que, de moment, el que us dic és que ho deixem aquí. Gràcies per acompanyar-me. Anirem a fer el gestito de Déu. I bé, doncs això, com que això es repujarà a YouTube, si us ha agradat, doneu-li un like, seguiu-me a YouTube, feu-me... subscriviu-vos a YouTube, al meu canal de YouTube, feu-me follow a Twitch si us agrada veure els directes, i a partir d'ara, d'ara no, d'aquí uns dies, podreu registrar-vos amb Amazon Prime. Si teniu Amazon Prime us podeu registrar gratis, una vegada cada no sé quan, crec, i a mi m'aporteu coses. I si us voleu subscriure, subscripció de mensual, que pagueu X i us podeu desescriure quan vulgueu, doncs també està bé. Si feu això, tot el que m'arribi de pasta, perquè aquestes paguen cosetes, no molt, ho utilitzaré per portar-vos coses noves i per millorar el tema dels streamings. Vale? O sigui que si voleu col·laborar, teniu aquí sota, a les coses que tinc aquí sota ficades per fer una donació, o això, quan pugui registrar-se. I ja està, fet aquí una mica de marketing així directo, només us em queda dir que ens veiem aviat. Adéu.